Què tal? Bon dia. De nou un dia marcat per les altes temperatures, però també per una miqueta de pols en suspensió que acompanya aquesta massa d'aire càlida que des d'ahir o després ahir abraça afecta tota la comunitat valenciana. Ahir tinguérem temperatures de vora 34 graus a les comarques més centrals de la comunitat i avui podran baixar un grauet, però de nou un dia molt calorós. Veiem algunes imatges d'ahir de vesprada, d'aixòs núvols alts que es van veure per les zones més interior o a les comarques més centrals. Esta d'Aras de los Olmos, la següent ens porta a Bétera, al Camp de Túria, on podem apreciar aquest parel·li, aquest fals sol que podem veure a la dreta de les seues pantalles. I este matí la pols en suspensió provocava aquests rajos crepusculars, es podia veure perfectament el disc solar i aquests rajos que apareixen difuminats per la presència de la pols en suspensió. A les imatges del satèl·lit Meteosat destacar la presència dels núvols al nord-oest de la península, on estem tenint precipitacions de caràcter dèbil moderat des de primera hora del dia i les boires que afecten tota la part més occidental de la península. A Portugal no veuen el sol pràcticament des de primera hora del matí. Així hem tingut presència d'alguns núvols baixos, aquesta franxeta de núvols que s'ha vist al litoral de Castelló, i a partir d'ahir el cel completament lliure de núvols, amb temperatures que encara no era migdia ja tocaven els 25 o superaven els 25 graus a molts observatoris. Les temperatures mínimes també han pujat, situant-se entre els 10 i els 14 graus a les comarques més interiors. A les comarques més centrals, temperatures que ja han quedat per damunt dels 15 graus durant tota la nit. Els 16 graus de Vilafranca, els 19 de Morella, reflecteixen aquesta massa d'aire càlida que tenim a 1.500 metres d'altura, i a tot el litoral temperatures entre 16 i fins i tot 20 graus. Hem tingut la primera nit tropical, temperatura que a Torrevieja no ha passat en tota la nit dels 20 graus. Per davant, un cap de setmana de sol i de calor. Demà dissabte donarem la benvinguda a l'últim cap de setmana de maig, amb presència d'alguns núvols baixos en la costa, algunes borines a les zones de l'interior, temperatures sense canvis, vents fluixos de xaloc o de llevant i la mar molt tranquil·la. De vesprada apareixeran alguns núvols d'evolució en zones de muntanya, no està previst que deixen cap precipitació i les temperatures poden baixar algun grauet, però encara trobarem valors per damunt dels 30 graus al centre i en punts de l'interior. A la costa temperatures entre els 25 i els 28 graus. Diumenge encara serà un dia de sol, potser a última hora del dia tinguem més núvols a les zones de l'interior i fins i tot la matinada de diumenge a dilluns algun ruixat de caràcter dèbil en punts del ponent de la comunitat, anunciant un canvi de temps per a principi de la pròxima setmana. Dilluns espera un dia gris, ennuvolat, amb temperatures més baixes i precipitacions i núvols que avançaran des de l'interior a les comarques de la costa. Algunes d'aquestes precipitacions seran en forma de tempesta i localment podrien descarregar amb forta intensitat. I dimarts, també un dia molt variable, insegur, podrien començar el dia amb sol, però tot pareix indicar que a partir de la vesprada les tornades tornarien a ser les protagonistes. De moment és tot. Passen bona vesprada. Lito Túria ha patrocinado Lorache.